Bé, quina és la situació del turisme avui a Catalunya? És molt important tenir present que estem en una fase de transició. Catalunya s'està movent des d'un model vell cap a un nou model i ara estem en aquesta fase de transició. I per tant tot està en canvi, en transformació. Què està canviant? En primer lloc està canviant la geografia del turisme. A Catalunya hi ha hagut dues grans àrees, Barcelona i la costa, que han concentrat tots els fluxos turístics. I avui sabem que el país no funcionarà turísticament si no és capaç de desplaçar una part d'aquests fluxos turístics cap a noves àrees. I aquesta és la fase de transició en la que ens movem. Si serà capaç el país d'afrontar la vinguda, la traslació d'una part dels turistes que històricament sempre s'han mogut en un espai molt concret, que és el del litoral i és el de la ciutat de Barcelona. La segona gran transició, la segona gran mutació del turisme de Catalunya és el canvi de mercats. El nostre país sempre ha viscut ofertant els seus productes turístics a un mercat de proximitat. De manera que quan un revisa les estadístiques dels anys 80 o dels anys 90, se n'adona que la immensa majoria de les persones que ens visiten són persones que resideixen en el nostre entorn més immediat. Francesos, italians, alemanys, anglesos com a molt. En els últims anys s'està produint un progressiu desplaçament d'aquest mercat cap a zones cada vegada més llunyanes. En una primera fase cap al mercat de l'est d'Europa i en una segona fase que està apareixent de forma molt ràpida, molt violenta, estan integrant-se nous mercats i per tant estem visquent aquesta traslació des d'un país que s'oferia al seu entorn més immediat cap a un país que és atractiu pel conjunt del planeta. La tercera transició important o el tercer gran canvi de paradigma és el canvi d'un sistema que es basava en productes molt simples, molt poc estructurats, en productes que sobretot oferien un allotjament, una restauració i molts pocs productes complementaris, a un nou model en què la demanda cada vegada exigeix més que les persones que ens visiten tinguin un programa d'activitats el més ampli possible. I això està forçant que el nostre model turístic integri la natura, la cultura, la identitat, els festivals, tot allò que durant molt de temps ha estat relativament desplaçat de l'oferta turística que durant molts anys ha viscut gairebé de forma exclusiva per oci, oferta d'oci i sobretot allotjament i una mica restauració. Aquesta és la tercera transició. Jo fins i tot hi afegiria una quarta. Estem canviant també la manera de comunicar el país, la manera de fer la promoció i la comunicació turística del país. És un canvi que no només es dona en el turisme, que es dona en el conjunt de la publicitat i la promoció dels serveis i els productes. En el cas del turisme hem passat d'una promoció molt clàssica, basada en fires i en publicitat molt convencional, a un model en què cada vegada tenim més importància noves formes de comunicar, com pot ser les xarxes socials, el turisme 2.0, els prescriptors directes, la comunicació o la reputació que tu tens gràcies a que altres turistes que han vingut parlin de tu i per tant hem passat de mitjans massius que invertien molts recursos a mitjans molt més atomitzats, molt més petits, però molt més rellevants en aquesta naturalesa turística. Per concloure, a la pregunta què està passant avui, quina seria la radiografia del model turístic del país, diria que estem en una fase de canvi apassionant perquè el país afronta reptes que ha de saber resoldre, que si no el resol bé perdrem competitivitat i deixarem de ser un país capdavanter en turisme, però que evidentment tenim totes les condicions del món per a continuar sent una de les fites turístiques a nivell internacional. L'any 2014-2015 és un any excepcional des d'un punt de vista turístic perquè es dona la coincidència de dos factors que tots dos ajuden al país. El primer factor que ens ajuda és que li està anant relativament bé en aquests mercats llunyans que per tant ens aporten nous visitants inèdits que fins ara ni tan sols sabíem que existien i al mateix temps la crisi a Europa està moderant la tendència a que ells vagin molt lluny i per tant ens estem afavorint d'un turisme de proximitat. Tenim més turisme nacional que mai i tenim un turisme de proximitat que probablement no ens toca en termes històrics. Catalunya està assolint, també li passa a altres llocs,
fites turístiques històriques, estem trencant el sostre de vidre dels 14-15 milions. Probablement el país encara es pot plantejar en els propers anys fites espectaculars. Hem fet algunes prospeccions que podem arribar a parlar a Catalunya entre 20 i 25 milions de turistes internacionals i, per tant, estem en un moment òptim, estem ben situats, tenim reputació, el nostre branding ha funcionat i tenim un portafoli de productes que combina molt bé destinacions madures, que potser han arribat al seu límit, però moltes destinacions emergents que poden complementar aquests primers.